La petita Polon. Alguna atrapallada, la petita Polon. Son pare és l'Apolo i l'àvia és Sants Reus. Ella vol ser deessa del cap fins als peus. És feliç jugant amb els seus amics. És feliç, simpàtica Polon. L'estima tothom, encara que de vegades fa dolenteries. L'Olimpo és casa seva, un lloc molt llunyà, on hi ha meravelles per tots els humans. La petita Polon és una mica capriciosa, però també la més dolça de sota del sol. És feliç jugant amb els seus amics. És feliç, simpàtica Polon. L'estima tothom, encara que de vegades fa dolenteries. És feliç jugant amb els seus amics. És feliç, simpàtica Polon.